aplicació del decret de l'alcaldia 61/2009 de 22 de juliol, pel qual s'aprova l'adhesió del municipi de Mocàs al Pla d'Assistència i Suport en matèria de protecció civil de la comarca del Baix Empordà. Vist el decret de l'alcaldia 61/2009 de 22 de juliol, pel qual s'aprova l'adhesió del municipi de Mont-ras al Pla d'Assistència i Suport en matèria de protecció civil de la comarca del Baix Empordà, atès que és necessari procedir a la ratificació plenària d'aquesta resolució, vist el que disposa la normativa aplicable, proposo el ple d'adopció del següent acord. Primer, ratificar el decret d'alcaldia 61/2009 de 22 de juliol, pel qual s'aprova l'adhesió del municipi de Mont-ras al Pla d'Assistència i Suport en matèria de protecció civil de la comarca del Baix Empordà. Segon, remetre un certificat d'aquest acord al Consell Comarcal del Baix Empordà i als serveis territorials del Departament d'Interior i Relacions Institucionals i Participació a Girona per al seu coneixement i efectes. Molt bé. Número 10. Aprovació de la moció sobre la situació de la pagesia. S'ha de votar, sí. Votem. Vots a favor. En contra. Ja està? Perfecte. Número 10. L'aprovació de la moció sobre la situació de la pagesia professional catalana de la Unió de Pagesos de Catalunya. Moció sobre la situació de la pagesia professional catalana de la Unió de Pagesos de Catalunya. El sector agropecuari català arrossega un conjunt de dèficits estructurals que el mantenen en general entre els sectors més febles de l'economia catalana. Explotacions agràries de dimensió econòmica reduïda, envelliment de la mà d'obra amb un baix relleu generacional, un nivell d'instrucció deficient i poca capacitat per assolir valor afegit en les seves produccions. Els darrers anys, la situació econòmica de la pagesia professional ha portat al límit de la viabilitat moltes explotacions agràries catalanes, com a conseqüència dels preus percebuts pels productes en relació o poc remuneradors, en bona part de les orientacions productives, un notable encariment dels costos de producció i una contínua disminució del suport directe de les vendes de política agrària comuna. Tot això s'ha vist reflectit en una evolució negativa a Catalunya de l'ocupació agrària, de l'afiliació a la seguretat social de la mà d'obra familiar i del nombre d'explotacions agràries, així com en la recessió del sector agropecuari, que ja ha acumulat 8 trimestres consecutius del PIB agrari català negatiu, on els darrers anys un valor afegit brut per ocupat agrari que ha passat del 67,5% del VAP per ocupat del conjunt de l'economia catalana tan sols del 57,4%, o la disminució dels darrers anys de preus constants d'un 33% de l'anomenada renda agrària. L'actual context de crisi econòmica general de les explotacions agràries catalanes també s'han vist immerses en les dificultats derivades de l'accés al finançament i de la comercialització de les produccions. Donada la preocupant situació descrita del sector agropecuari i de la pagesia professional en la qual es sustenta, així com dels reptes als que han de fer front derivats de la internacionalització de l'economia i donada la seva importància per a l'economia de les zones rurals i periurbanes de Catalunya, així com a la cohesió econòmica i social i per a la preservació del medi ambient, el paisatge i la cultura del conjunt de Catalunya, proposo el ple de la corporació el següent acord. Primer, insta el president del Parlament de Catalunya perquè doni trasllat als grups parlamentaris del Parlament de Catalunya en suport d'aquesta corporació local que celebri el més aviat possible un debat monogràfic al Parlament de Catalunya sobre la situació del sector agropecuari i la pagesia professional catalana. Segon, comunicar l'adopció de la present moció al molt honorable president del Parlament de Catalunya i el coordinador nacional de la Unió de Pagesos de Catalunya. Molt bé. És una típica moció de les que van entrant els ajuntaments de tant en tant, hem cregut oportú portar-la al ple, per tant, si tenen alguna consideració a fer, la podem fer. Doncs posem a votació, vots a favor. També, per control, sessió de comptes del decret de l'alcaldia número... Si de cas, com que al principi ja tot plantejaven l'opció que hi ha de... Jo dic que era més aviat una moció i se'l podrà de rebatre. El tema del
Sí, podem... Sí, podem discutir. No, era una proposta, no cal, pot ser un mitjà més complicat o més senzill, però per facilitar la feina de la secretària o de que hi hagi que la substitueixi, que tingui un mitjà de gravació amb àudio, que com fan les actes, i després no hi hagi dilemes de si un ha dit o un no ha dit. Nosaltres no ho creiem necessari perquè la secretària que tenim té prou capacitat per reflectir en els actes tot el que es planteja en el ple. Votem-ho. Vots a favor? Vots en contra? Vots a favor? Sí, citació de compte del decret de l'alcaldia número 56 2009 a 74 2009. Això estava a l'expedient del ple, suposo que ho has pogut veure. No es pot comentar sobre dos decrets d'alcaldia. Un és el número 65/2009, l'altre és el 71/2009, en què són uns decrets d'alcaldia en què l'alcalde directament inclou un expedient disciplinari amb sancions al titular del restaurant que hi ha al carrer Torres i Jonava, en primer lloc en defensa de la propietat privada, perquè els cotxes han posat uns taulons a les rampes per entrar en el pàrquing fins on s'aparcava ara que abans que carreteres acabessin la vorera, i està fent una defensa de la propietat privada. Jo no sé si és que l'Ajuntament és propietari d'aquesta propietat i es fan defensa com a titular, o perquè si és un tema entre privats hauria de ser el privat qui hauria de queixar-se o fer alguna cosa contra la persona que utilitza els seus terrenys. En segon lloc, estem d'acord i l'Ajuntament de fet té l'obligació de vetllar per la conservació del patrimoni municipal i dintre d'aquest patrimoni hi ha totes les voreres del municipi, però si es fa, i està molt bé i valorem molt positivament que es faci a tot arreu. Quan la gent 010 va anar a fer l'informe, hi va anar voluntàriament o hi va anar per encàrrec del regidor del